Què entenem per un blog? Doncs un blog és un espai a la xarxa que et permet una interacció directa entre la persona que escriu els articles i totes aquelles que ho llegeixen. I a més, jo sempre defineixo aquest espai com l'espai per excel·lència de la democràcia, perquè permet posar totes les opinions amb llibertat d'expressió i una interacció directa molt important que supera l'element tradicional dels mitjans de comunicació. Doncs això, els que tenen un blog, els blocaires, escriuen sobre qualsevol tema, d'actualitat o no, i a la comarca ja en són uns quants dels que opinen sobre temàtica penedesenca i que ara també formen part d'una mena de família que els uneix entre ells. Que el meu blog és la meva part de la vida virtual. Tothom té una persona física, però a part, a través d'internet, a través dels blogs, tenen l'oportunitat de ser algú a la xarxa i que a Filipines, a Austràlia o els Pirineus et puguin saber de tu i a veure què fas per la vida. Això és l'accessibilitat globalitzadora, és l'important dels blogs. Un lloc on, quan em ve de gust, escric, i sobretot sobre temes de política, perquè bueno, estudio ciències polítiques i llavors sobretot escric temes que crec que interessen sobretot a la comarca, no? I, bueno, i el meu poble, Llorenç del Penedès, també, quan hi ha temes que crec que són interessants, escric quan tinc temps, però no és una prioritat per mi, és a dir, quan tinc temps i quan estic motivat per escriure alguna cosa, com he dit, és a dir, quan un tema em motiva, llavors em raja el text. Explicar una mica com un full en blanc, quan agafes un full en blanc i vols explicar una mica el que sents o el que penses a vegades, doncs vaig agafar el blog i sabia de l'existència de que es podia fer un blog, vaig parlar amb el meu germà i ell em va iniciar una mica en el món del blog. I la gent t'ho diu a vegades, no, és el que més em va impactar, que la gent em deia, oh, és que no escrius el teu blog, pensava, ostres, algú es mira el meu blog, i ara l'he deixat una mica. Però si puc, home, s'hauria d'anar escrivint mica en mica, perquè és que si no després la gent també no t'ho consulta. Quan veuen que no hi escrius o que no actualitzes, tampoc no t'ho miren. Busco sempre estones lliures i em vaig decidir, la idea de crear el blog va venir per el fet de la meva col·laboració al Diari del Baix Penedès. Tenia una tirada molt limitada, només en la nostra comarca, i hi havia moltes persones, sobretot companys de classe de Barcelona, que em demanaven llegir el blog. I vaig llegir l'article del diari i vaig conèixer aquest instrument tan interessant com és el blog, que em permetia penjar l'article a internet, totes les persones que interessades podien visitar-ho, i a més et permetia deixar comentaris i opinions que jo també podia respondre, i així es creava una dinàmica molt, molt entretinguda i molt enriquidora. Asseguren que fer un blog és fàcil, gratuït i accessible a tothom. Més jove, més gran, amb pocs coneixements d'informàtica, pots arribar a fer un blog com aquest. Si vols ficar a Twitter o vols ficar altres històries, llavors suposo que requereixes uns coneixements una miqueta superiors, que no crec que no són gaire elevats, però de mica en mica, i a base d'alguna petita ensurt que allò que no t'acaba de sortir, ho tornes a intentar i ho pots aconseguir fàcilment. Tots ells ara estan també dins el nou portal Penedesfera, creat recentment amb l'objectiu de mostrar què pensen els bolcaires de l'Alt i el Baix Penedès, el Garraf i la Noia. L'objectiu final és donar més visibilitat a totes aquestes opinions que totes aquestes persones que tenen un nexe comú, que és el seu vincle amb el Penedès, doncs que n'aboquen a la xarxa. Aquest agregador de blogs conté, per exemple, un mapa de tot el Penedès amb un marcador de cada població per saber què en diuen els bolcaires d'aquell municipi. Una eina, el blog, que tot apunta que sigui el futur comunicatiu. Jo crec que és una cosa que va més, està clar, no? Hi ha algú que diu que és com una nova revolució, com ho va ser la impremta quan es va crear, no? Al principi només escrivien llibres als monjos als monestirs, es va crear la impremta, va sortir ja de tota la divulgació dels llibres i diuen que ara, doncs, si qui podien editar diaris eren empreses, doncs ara tu des de casa doncs pots escriure i saber el que opina el veí del segon segona, no? Fàcilment i accedible a tot arreu del món.